Inventario practicado en fecha de 6 de noviembre de 1939, de los efectos muebles que aparecen en la casa del presunto responsable Juan Baptista Popla, en la calle Generalísimo Franco, primer piso, una cómoda, trapos y trastos sin valor. Així comença l'inventari dels béns que la Junta Local de Recuperació va fer en un dels escorcolls a casa de l'impressor calderí Joan Popla i Aguilera, a l'avinguda Pi i Margall, una de les víctimes de l'espoli franquista al municipi. El document relata els béns trobats en cada una de les estances, les infantils incloses, on hi consten fins i tot les nines que també es van incautar. El nom de Joan Popla és un dels que l'estudi les víctimes de l'espoli franquista a Caldes de Montbui de la historiadora Neus Moran ha tret a la llum. La seva filla, que té 99 anys, ha col·laborat amb l'estudi i la seva neta ha seguit la presentació des de la sala. Ha sobtat moltíssim perquè bueno, tu penses que doncs, som una família més de les que vam patir doncs, el que ens va tocar, però resulta que arrel del treball que ha fet la Neus, doncs, no sé si dir-te que potser hem sigut la família, o juntament amb els Fontcoberta, les dues famílies que, és que ja no els hi quedava res més per fer-nos. Vull dir, és que un espoli brutal. Joan Popla, afiliat al PSUC des de 1937, havia estat regidor de Cultura durant la guerra i era propietari de la Impremta Comercial. En el seu cas, el decomís dels béns industrials s'efectuà en paral·lel a la resta del patrimoni, com també va passar la destil·leria i la fàbrica de licors La Vallesana i el taller de cistelleria de Ramon Popla. Joan Popla va patir diversos escorcolls tant abans com després del Consell de Guerra. Va ser executat el 2 de juliol de 1940 al Camp de la Bota. La seva dona, Mercè Sans Mercè, va ser detinguda i les tres filles del matrimoni, Margarita, Núria i Neus, van ser enviades a un orfenat. Va ser l'àvia qui va iniciar un procés judicial per aconseguir la tutela de les nenes. La família no descarta demanar ara el rescabalament dels béns, per una qüestió, diuen, de dignitat. Sí que m'agradaria posar-me en contacte i ja no solament perquè pel que es pugui rescabalar o pel que es pogués, ja com de dir anem a treure el ventre de penes i anem a fer tot el que es pugui fer per dir, és que, saps allò, vull dir, és que surt a l'estadillo, vull dir, que dius, les gàbies de cuny, les cadires, les taules, i dius, en sèrio? Calia tot això? Vull dir que, no ho sé, vull dir, aquest escarni tan gran que va haver-hi contra la nostra família, doncs la veritat és que tinc ganes de que això continuï, a veure on s'arriba. Ja dic, més que res per la memòria de la família, per l'avi, per l'àvia i les filles. La Margarita Popla Sant sempre ha explicat aquesta història a la família. Part de les 55 víctimes de l'espoli eren, fins al moment, desconegudes.